Les persones menors d'edat migrades no acompanyades són aquelles que fan un procés migratori soles, sense cap persona adulta de referència. El Sistema de Protecció de Catalunya atén més de 5.000 persones menors d'edat no acompanyades cada any. D'aquest total, el percentatge de noies no arriba al 6%. Les noies migrades no acompanyades són persones triplement invisibilitzades. Per l'edat, ja que són menors, per la seva condició de persones migrades i per la condició de gènere. Aquesta invisibilitat dificulta que se'n conegui l'existència i el procés migratori, que és diferent del dels nois. Normalment, el viatge migratori dels nois acostuma a ser en transport il·legal. En arribar al destí, hi ha intervenció policial i els menors són traslladats a un centre d'acollida del Sistema de Protecció a la Infància. Per contra, el projecte migratori de les noies acostuma a ser pactat i consensuat amb les seves famílies al país d'origen. Al país de destí, les esperen familiars o coneguts, i això fa que la intervenció policial es produeixi en menys mesura. Aquest fet en dificulta la identificació i la possibilitat de protegir-les davant d'abusos o situacions de desprotecció. Moltes d'aquestes noies acaben sent víctimes de xarxes d'explotació sexual o laboral. Amb l'objectiu de millorar la intervenció socioeducativa amb aquest col·lectiu, cal pensar en clau de gènere. En primer lloc, cal preveure estratègies per donar visibilitat a les noies menors migrades soles. En segon lloc, cal formació en polítiques de gènere als diversos agents implicats: professionals d'educació social, psicologia i treball social, mestres, responsables de l'àmbit de la política, etc. Aquesta acció ha d'anar en línia amb l'estratègia catalana per a l'acollida i la inclusió dels infants i joves emigrats sols. En tercer lloc, cal dissenyar intervencions socioeducatives amb perspectiva de gènere. Als centres d'acollida s'ha d'ajudar les joves a gestionar les emocions resultat del projecte migratori i les experiències viscudes durant el viatge, que seran diferents per a cada persona. En conclusió, cal prevenir la ceguesa de gènere en aquestes intervencions. S'ha d'abandonar una mirada androcèntrica i homogeneïtzada. Els processos i l'impacte en les vides d'aquestes joves són diferents i, consegüentment, la seva atenció i protecció ha de ser sensible al gènere.